ser el teu entrenador. Ja tinc el títol oficial. Podeu olorar el teu cos excitant, estar amb tu, sentir-me especial. Ser el teu verdús, la teva olor, és el que vull. Estar els dos junts, el teu amor, és el que vull. Vull ser el teu entrenador. El temps no passa al teu costat. Espiar com fas aquagym, comptar les teves abdominals, els teus mugrons, mirar-te als ulls, és el que vull. El temps és good, el temps és or, vull estar amb tu.